què vols fer, doncs? Vols anar a buscar castors? Sí. Calla, amb el drac també es poden agafar, i és molt més ràpid. Ah, doncs mira. Però a mi que amb el drac només un, oi? Crec que sí. Bueno, agafa un coet. Agafa't un coet i així pots explorar, tio. M'atrapes? Sí, no? Un coi de ràpids. Aquesta no és mala zona per fer una base. Ja, ens traslladem aquí? Hi ha fusta, l'únic que no veig és metall. Aviam. No sé per què hem vingut cap aquí. Un coet de merda. Anem a buscar el més pepino i la dormim, no? Sí. Bueno, suposo que deu ser el màxim de... De salvatge, hòstia. Pues. De salvatge. Mira, el de 130. No! Però ha de sortir. Ah? Ha dormit. No ens han atacat, eh? Li fotré lo de la gana i tu li fots el mejor berri. Ai. Li faran falta més, eh, Unai? Sí, sí. Afanya't, merda, afanya't, que se'ls està a punt d'acabar. Mira, un de 140, dormit. Fica-li tots els colors. Vale, ja el tenim. Ei, què fot? Què ho ha fet, això? Vale, l'agafo, no? És el de la meva dreta, oi? Sí. Ja el tinc. Home! Vinga, cap a la base. Vale, ara hem de fer la muntura del castor. Aviam. Turbo. Estic sentint una puta motosserra. Què dius? T'ho juro. És un mono que va amb unes motosserres. Què dius? Vinc? Aviam, és tamejable, eh? 61.000 de torpor. Vale. Què fem? Coordenades. Legendari Pegasus. Vale, vinc amb el teu tortor. Mira per sobre del bosc, a veure si em veus. Sí. Mira'l, està aquí baix. Ah. Doncs esperem que es faci de dia. Li foto... No? Oh, calla, que li puc fotre, eh? Li foto una bona... dosis de trets, o què? Va, no diguis. Ia! Yeah! Espera't. Que es tranquil·litzi. La meitat, eh? Hòstia, no, a l'aigua, no, a l'aigua, no. S'ha quedat gilipolles allà. A veure, provo de fotre-li una llança, eh? Sí. No ho sé, eh? Sembla que hi ha... Me cago en Déu! Està en ràpid. Pues a dormir. Vale. Vale. Necessitem mejoberris. Mejoberris, a buscar mejoberris. Ràpidament, abans que s'ofegui. Ic! Què està passant? M'ataquen, els putos dimorfodons aquests. La mare de Déu, Unai, què has fet? Que el descent li fotrem al jefe. Ja està. Vale. Pues agafo aquest. I anem a pel jefe. Vale, netegem primer la zona. Que ningú ens molesti, que puguem aparcar els nostres dinos. Jo veig. Sembla un d'allò, sembla un paladín del caos, tio. Sí. Jo tinc bales, també. Vale, electrocuta el pal per l'altre costat meu, que així... Sí, sí. Vale. Per si de cas. Un, dos... Electrocutat.
3. Vinga. Menja carn de primera. Perfecte. Li fots això i el Tame Hunter. Amunt ja n'hi ha prou, de moment. Espera, que el guardo. Coño! Va, veiem. Ah, vale, que així ens en tira. Deu agafar fusta que t'hi cabe, no? No. Una mica mierder, eh? Hòstia, aquí hi ha un el demònic, Ekus. Creus que si agafem els nostres dos demònics li podríem parir una pallissa a Skid? Jo diria que sí. On estàs? Aquí a la teva dreta. Vale, està allà baix, ho veus? Puta, que ràpid. Quin, el teu? Sí. I mira, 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 mira! Ui! Ojo la vida, tio! Vale, 275.000, eh? A punt? Vale. Vinga. Vinga. Tu primer, que ets el tanc. Toma! No tens tanta vida, eh? Ja. Ullo! Ojo! 33.000! Vés-te curant, eh, per si de cas. Sí, sí, controlo la vida. Jo m'he de curar. Ojo, una altra vegada. Merda, em retiro i em curo. Nosaltres no podem fer això, tio. Com vas de vida? Estic curant. Merda, joder, tio, cada cop que fa l'atac m'enganxa. M'hauré de retirar, eh? Retira't, retira't i cura't. O, bueno, o simplement... Ha fet l'atac especial, ja? Ai, que bé! Ai, ai! Vale, vaig corrent, tu cura't. No, no, no em puc curar. Per què? Ha mort. El què ha mort? El jefe. Ah, vale. On és? El Buffon, eh? Ha mort. El Joker. Que calla. Sí, sí, sí. Cada vegada cremava més. I on està el cavall de merda? Ah, l'hem matat. Vale. Un per un. Celestial Wyvern Armor. Toma, ja. Hòstia, tio, quina putada. Clar, jo m'havia d'anar retirant. No sé. L'has vist el cos? No, encara. Que ho fem. I et congelaràs. Hòstia, tant cap aquí era? No, és que és on està ell. Mira, ho veus allà davant, amb la puta gamba allà tocant els ous. I com que sempre vas tan carregat, cabró, ara amb l'altra gamba. Saps que això no ho recuperem, no? Unai, m'emprenyaré molt fort, tio, que tenim prima el bales. Agafa les coses més bones i ja està. Joder, jo sense poder entrar, tio. Puto animal de merda. Putes gambes, filles de puta. Mira els putes. Com pujo jo aquí? A on vols pujar? Ah! Mira, mira, la merda que et deixo anar. Una altra. Quin caràcter. Mira cap aquí, imbècil. Posa'l que ataqui la teva... Exacte. No, agressivo, cuidado, que qualsevol cosa que vegi l'atacarà, eh? Què? Què he de ficar? Atacar a tu, agressivo, sí. Però clar, si jo no l'ataco, ell no l'ataca. Sí, sí, si t'ataquen a tu, li fotrà. Vinga, ataca, me cago en Déu. I això és de nit! Me cago en tu!
Si voràs. Agafa, agafa les coses importants. No es veu res, tio. Ves explicant què passa, perquè no es veu res. Una gamba davant. Al costat de les maletes, me cago... I el puto tauró que no ve. Què fa aquí parat? Filla puta, vine. Menja't la gamba. És que... Quan estiguis a prop de la gamba, posa-la en agressiu. M'està seguint. Que t'ofegues, Unai, que t'ofegues! Ataca! Tens una gamba sota, ataca-la! Les putes gambes. Són el pitjor del joc. Per què no l'ataca? Malparita merda! I si et fas una llança? Ep! Mira! Que l'està pallissant! Però per què no ataca? Fota-li una hòstia a la gamba de merda. Ara, o no? Ala! Joder! Matarà el... Bueno, aprofita que està distret amb el tauró i corre cap a la maleta. Si estic adormit. Joder! Corre! I m'estic ofegant! No! Ara ataca el saps, el tio? Va, joder, tu corre! Desperta't, per Déu! Corre! Agafa només les coses importants, eh? Sobretot primer la màscara i l'equip per poder respirar. Corre, corre! Mare de Déu, que no veig res. Veig una altra gamba. Corre, corre, corre. No, no sonar, posa't l'equip, posa't l'equip. Més! Corre! Aquí. Uf, vale. I ara tira les llances i totes les merdes de ferro. Corre! Totes les merdes de ferro. Què fas, sonat? Ja ho sé, li he ficat el tauró. Estic fent que el tauró em segueixi a la costa. Si em maten, estic a la costa. No, cago en Déu, què és això? Però què és això? Què m'ha atacat? Tenia dents, tenia molta cosa. No riguis, orca. Ah, mira com es pujava. El tio no rient, saps? Just tu ha parit. 5 minuts més i plego. No sé ni on he mort. A la costa, tio. Agafa l'ocell volador i rebenta aquella merda que t'ha matat. Veus allà els números? Allà sí. Prop, però allò és al mig del mar, tu estaves a la costa. Crida'l, joder. Què era? Un dilofosaurus. Joder, i no es fa de dia. Has de trobar la teva motxilla, tio. I sobretot queda tot... A veure si mor el... Si mor a veure on ha mort, saps? Perquè si no, no ho trobarem mai. És que no es veu res. M'estic pixant. Ojo. Mira, la meva maleta! Corre. No vull agafar merdes. Corre, corre, agafa-lo del tauró. Hòstia puta! Què has fet? Pots comptar una puta gamba. Corre, que està a punt de morir. Jo què sé, què agafo? L'armadura. I a baix de tot hi ha d'haver l'arma i les bales. Això, el teletransport, vale. Les cantimplores. Això és basura, el de dalt. A dalt hi ha les cantimplores. Vale, agafa els dardos, les perles, les fletxes... L'han matat, no? Sí. Com Déu fot el pas... I les eines de baix, veus les eines de baix? És que és el que pesa. Ja està, ja pots moure. Clar, entre les teves i les meves... Mare de... Què passa? El tenedor que m'ha parit un susto.
Ojo, hi ha un dino darrere. Darrere, darrere, darrere. Ja ho sé. Ja no. Mare meva, tio. Quina puta tensió, tio. Ja es fa de dia. Ara, ara, no? Que l'streaming, tio, està molt pixelat, joder. Bueno, què? A terra es veu o no? No molt! Va ser ràpid. Mare de Déu, tio, però quin puto drama, putes... És que... Què és això? Era un fènix! Ojo, que si és nivell fort et rebenta. Ella, no sé si el nostre és mascle o no. Un aterrat. Uf, vale. Uf. Semblava que et moquessis, joder. És que m'està posant dels nervis el... Ja, i és que no, clar, no tinc àudio, no, no ho sento. Uf, em pensava que no podia volar. És que quina tensió, ja ho has dit ja. Putes gambes, tio. Ja no sé ni quines tecles apreto. Som dissabte o diumenge? Diumenge, no? Diumenge. Ara, la primera, collons. Joder. Pues em queda bloquejat. I era cap allà. Ui. Se volava que aquí, Sí. Estàs volant ràpid, ara? Ara. Està gravat, això, no? Sí, estic gravant.